La primera jornada del grup tercer de la primera catalana portarà un plat fort. El Tortosa Ebre i l'Escó s'enfrontaran en un encontre que es disputarà diumenge a les 5 de la tarda a l'estadi municipal Josep Otero. Els dos equips ebrencs ja militaven a la categoria a la passada campanya. Pepe Balart, entrenador del conjunt tortosí, considera que els de la Ribera d'Ebre han format un bon equip, però espera oferir la primera victòria a la seva afició. Afrontar el partit de l'Escó, un autèntic derbi, un equip jo crec que ha fet una molt bona plantilla, aguantant gran part de la base que tan bons resultats li va donar la temporada passada i sobretot incorporant jugadors de qualitat contrastada i molt experimentats, sobretot en categories superiors, no? Serà un rival difícil de batre, però bueno, màxima il·lusió, màxim compromís i màximes ganes, no?, per iniciar la temporada sumant punts i a casa davant de la nostra gent, on creiem que ens hem de fer forts, no?, que és una de les claus per aconseguir bons resultats al llarg de la temporada. Els altres dos representants ebrencs a la categoria, el Camarles i la Sénia, que van assolir l'ascens la passada temporada, jugaran fora, en el cas dels camarlencs, al camp del Ciutat Cooperativa, i en el dels seniencs, al terreny de joc del Sant Cugat.